Soc en Marc Schneeberger-Pané, doctor en biomedicina i investigador principal a la Universitat de Yale. Doncs la meva investigació en el laboratori se centra en entendre aquells processos fonamentals pel nostre organisme per subsistir, ja sigui el control del pes corporal, la ingesta d'aliment, la ingesta de beguda, el control de la temperatura corporal. Volem entendre com funcionen aquests circuits bàsics que ens permeten sobreviure, perquè sense aquests circuits no podem fer processos més elevats que el nostre cervell controla. I nosaltres, a part, creiem que entenent aquests circuits podrem entendre el que passa quan estan desregulats. I en el cas concret, i on m'he dedicat la carrera, és en l'obesitat. Volem entendre com es comunica la ingesta d'aliment amb el gast energètic i com està regulat per poder saber què passa en una situació d'obesitat, quins processos són els que estan desregulats i com podem actuar per intentar revertir-ho. Perquè creiem que fins que no entenguem com funcionen en complet aquests circuits, no podrem entendre i alhora poder perdre el pes corporal en aquestes situacions tan complexes com l'obesitat. Doncs la novetat de les nostres investigacions era mirar a com es controla el pes corporal a nivell cerebral des d'un nou angle. Volíem mirar quins processos al cervell s'activen en una situació d'accés o falta de nutrients, mirant en la ingesta d'aliment, i què és el que passa en una situació de despesa energètica, quan hi ha excés de despesa energètica o baixa despesa energètica. Vam mirar quines regions del cervell s'activen en aquestes dues condicions per veure si teníem nuclis en el cervell on hi ha neurones que controlen els dos processos. I entenent aquestes neurones si seríem capaços d'aconseguir una major pèrdua de pes corporal en situacions d'obesitat. Vam analitzar aquests circuits i vam trobar dues poblacions neuronals, de les quals vam aïllar receptors específics que només estaven expressats en aquestes neurones i no en altres regions del cervell, per llavors fer servir fàrmacs específics a aquests receptors i veure si aconseguíem aquest objectiu de perdre més pes corporal que només actuant en ingesta d'aliment o en despesa energètica, que era el que s'havia fet fins llavors. I vam trobar aquestes dues dianes per les quals hem fet assajos preclínics on no veiem efectes secundaris i veiem una major pèrdua de pes. I ara ja, a través d'una empresa biotecnològica, passarem a fer assajos clínics. Jo crec que és molt important que es duguin a terme aquests estudis per entendre com funciona el cervell en situació d'obesitat o en situació basal, perquè té un impacte a la salut pública molt alt. En aquests moments tenim nombres molt elevats d'obesitat adulta, però sobretot d'obesitat infantil, i no sabem quines conseqüències podrà tenir en la nostra població d'aquí uns anys. En aquests moments de desenvolupament on el nostre cervell encara no està format del tot, venir amb un excés de nutrients, amb sedentarisme, amb aïllament social, molts processos que impacten el correcte desenvolupament del cervell, tindrà un impacte molt negatiu en la nostra societat després. Situacions d'estrès, ansietat, dèficit cognitiu ha estat associat a obesitat. Això aplicat al laboratori, doncs tenim models on tenim maquinària genètica en la qual podem veure com funcionen aquests circuits per entendre com es pot actuar per poder baixar els nombres d'obesitat. Però jo crec que el que és important és que treballem en les dues situacions, a nivell de salut pública, per intentar reduir el nombre, i nosaltres al laboratori estem intentant entendre els circuits per poder actuar i baixar l'obesitat adulta i baixar aquests nombres d'obesitat infantil. Doncs la meva vocació per la ciència és una mica complexa, com s'origina. Tot va començar, els meus pares tenen un bar a Lloret de Mar i sempre des de petit hi havia aquesta insistència en estudiar, has d'estudiar per intentar descobrir què és el que t'agrada. A l'escola estudiaràs moltes temàtiques i d'aquelles podràs descobrir quina és la teva passió. Els meus pares no havien pogut estudiar per condicions del moment, després de la guerra o a Àustria, de la família d'on venia el meu pare, i tant ells com el meu avi insistien.
Gràcies a ells vaig anar a Girona, a una escola on vaig tenir un professorat excel·lent que em va permetre explorar què és el que m'agradava. I vaig tenir un grup de professors, concretament al cap de la ciència, amb els quals vaig investigar diferents aspectes. No n'hi havia cap que em va acabar de motivar, com vaig estar estudiant una mica d'astronomia, com afecta la turbulència del delta de l'Ebre en els peixos, estudis de química, de biologia, i sabia segur que m'agradava la ciència, però no trobava ben bé el què. Com que sabia que era en ciència, vaig decidir estudiar la carrera de farmàcia. No volia tenir un contacte directe amb pacients, amb sang, però volia tenir una carrera on hi hagués una mica de tot, on hi hagués una mica de biologia, física, química, per aviam si aconseguia acabar d'enfocar en què dedicar-me. I no va ser fins que vaig acabar la carrera, que en teoria anava a dedicar-me a la farmàcia hospitalària, estava estudiant interaccions de medicaments, que vaig conèixer el doctor Marc Claret, investigador que acabava de tornar de Londres, de fer el seu postdoctorat, concretament en els circuits hipotalàmics i com aquests circuits, que són els circuits que més estaven descrits en regulació d'ingesta d'aliment, funcionen per controlar el pes corporal. I allà se'm va il·luminar la llum. Des de petit, el meu pare és cuiner i sempre m'agradava molt la cuina, menjar fora, anar a restaurants, era un fan d'en Ferran Adrià i tenia aquesta passió per l'alimentació. I en Marc em estava proposant que investigués com regulem el pes corporal i de la sinergia d'aquestes dues idees va sorgir aquella passió i a partir de llavors la ciència va passar a ser la meva vida. Jo anava al laboratori content, passar més hores si hi havia un resultat que meresqués la pena era igual m'emplenava igual que anar a jugar amb els amics o fer altres coses.